Aquest plat és molt més entretingut dels que fem normalment, però el resultat és espectacular. Ingredients: mig quilo de gambes, 1 quilo de musclos, 4 o 5 galeres, porro, ceba, pastanaga, alls, tomàquets madurs, sal, oli i pebre, una miqueta de safrà i, de forma opcional, crema de llet i flocs de patata o maicena si volem la crema una mica més espessa. Comencem netejant i obrint els musclos i els reservem amb la seva aigua en un recipient a part. Separem els caps de les gambes i els reservem. Ara tenim la feina més entretinguda, que consisteix en pelar les cues de les gambes i treure'ls-hi el tracte intestinal amb un escuradents. Això és força entretingut. Fregim les gambes un parell de minuts en oli ben calent i les reservem. Posem les galeres i les cues de les gambes en el mateix oli i ho sofregim uns 5 minuts també a foc ben viu i remenant constantment. Netegem i tallem a trossos petits totes les verdures. Afegim les verdures i continuem remenant uns 5 minutets més. Infusionem uns minuts el safrà en aigua tèbia. Taparem la cassola i deixarem coure a foc suau durant uns 20 minuts, vigilant que no se'ns agafi. Afegim aigua calenta i el safrà i fem bullir uns 20 minuts més tapat a foc suau. Després ho deixarem reposar tot plegat unes 2 hores. Reservem uns quants musclos per decorar el plat i incorporem tota la resta més la seva aigua. Ho triturem acuradament. Després ho passarem per un colador fi. Podem espessir la crema amb flocs de patata o amb maicena. Preparem uns quants recipients individuals amb uns quants musclos i unes quantes gambes i ja podem servir la crema. Es pot decorar amb una mica de julivert picat, cibulet o el que més ens agradi. No t'oblidis de subscriure't al nostre canal i fins aviat!